Els amants. La car vol carn, o si és mar. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i teles. I que ens perdona el cas senyor López Picó. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empenya. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos negligentment besant mer el muscle i després el peçó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça, elemental? Ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses. Les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra, de qualsevol manera comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat i tot això. I allò? No hi havia València. Dos amants com nosaltres. Car d'amants com nosaltres en som parits ben pocs.